Esplugues de Llobregat ha celebrat la Festa dels Tres Tombs. El dissabte s'ha fet la passejada a cavall per la vila i recollida de la bandera i del cos de bandera. Els Tres Tombs és una festa popular catalana, una festa tradicional que sempre s'ha celebrat a Esplugues i a molts llocs de molta tradició de Tres Tombs. S'homenatja Sant Antoni Abat, patró dels animals de peu rodó, i és el món de la pagesia, de la ramaderia, dels carreters i dels vaquers, que homenatjaven a tots aquest seu bestiar, que és el que són els animals de peu rodó, i per homenatjar-los en un dia tot el dur treball i tot l'esforç que tenien durant tot l'any. Més tard s'ha fet el pregó de la 16a Festa dels Tres Tombs a càrrec de Júlia Garcia, sòcia de la colla dels Tres Tombs d'Esplugues, i la cerimònia d'entrega de la bandera per part del banderer de 2011, Víctor Ibáñez, fundador de la colla dels Tres Tombs d'Esplugues. El banderer de 2012, Manel Terol, soci de la colla dels Tres Tombs. És una il·lusió molt gran. A més, pensa, jo ja començava a ser... Soc una persona que ja començo a tenir uns anys i no m'imaginava poder gaudir d'un dia com el d'avui. Aquest any la Junta va acordar dedicar el dia als socis col·laboradors. Jo formo part d'un grup d'amics que durant bastants anys hem aportat un carro a la festa i aquest any la Junta, entre els amics, em van escollir a mi com a banderer. Tinc també un cordoner, 2 cordoners i un capità de bandera. El diumenge al matí Esplugues ha acollit la Fira d'Alimentació Artesanal al Parc Pou d'en Fèlix i la concentració de carruatges i cavalls. Al migdia, a la plaça de les Moreres, els Tres Tombs han sortit pels carrers d'Esplugues i s'ha fet la benedicció dels animals. Esplugues fa 16 anys que hem retornat a retrobar la festa, se celebrava fins l'any 60 va ser l'últim any que es va celebrar i ara s'ha recuperat tota la festa